Per això des del Departament d'Empresa i Treball hem posat en marxa una línia d'ajuts de prop de 2 milions d'euros per impulsar les start-up catalanes. El projecte Startup Capital d'Acció recolzarà amb fins a 75.000 euros cada un dels projectes beneficiats a fons perdut perquè puguin desenvolupar el seu projecte empresarial en els primers anys de vida de cada una d'aquestes iniciatives, de cada un d'aquests projectes. Amb aquesta iniciativa el que farem és ajudar fins a 25 empreses, fins a 25 projectes que podran desenvolupar-se en els propers anys.